Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Hola a tots i a totes. Hola a tots i a totes. Però ja. Hola a tots i a totes. Què tal? Prou, Daniel. Quina tonteria, portem Vai. avui, Maria. Hola a tots i... Vinga. No, ja està. Ah, ja està? Ja està. Ah, d'acord. Què tal? Com esteu? Benvinguts a un nou capítol de Safareig, el podcast del Dani i la Maria. Què tal, Maria? Com estem avui? Com estem? Jo tinc molta energia avui, Jo vinc molt energètic. T'he de dir això. Oh, No, Daniel. avui? Sí. Jo també, vist lo vist? Oi que sí? Vist lo desastres que som, has de venir amb energia. És així. Perquè això estan veient coses que no haurien. Coses que no haurien. Bueno. Ara ho explicarem. Primer de tot, volia comentar-te, avui quan he arribat, no has notat com una olor que anava a dir embriagava no es diu, que omplia l'espai? No. No ho has vist, no ho has sentit. Bueno, què passa? T'has canviat de perfum? No. M'he canviat de suavitzant. Ara ho he dit. Què passa? Aquí la gent que ens segueix, ja la gent fiel d'aquest podcast, ja sap... Fidel, perdó. Fidel és un nom. El meu pare es diu El teu Fidel. pare es diu Fidel. La gent fidel del podcast ja sap que a mi m'agrada un bon lifehack. Un bon lifehack i, a més, un bon lifehack... No ho sé pronunciar. Un bon Lifehack. de Safareig. Un bon lifehack de Safareig. Què passa? Jo sóc una persona que a mi el meu moment preferit de la setmana és el ficar la roba a netejar. És que ets un puto psicòpata. És que és així, Maria. El ficar la roba a la rentadora, després a la secadora, treure la roba de la secadora que olora bé, que està una mica calenta encara, que està suau. Oh, Mira, Daniel. M'encanta. Daniel, no hi ha cosa Sí? que la roba faci malbé més que una secadora. No estic d'acord. Daniel, No sí. estic gens d'acord. Daniel, sí, tio. No, clar, la gent diu, la secadora fa malbé la roba. Sí. Mentira, te la deixa suau. No. Te la deixa... No, la deixes suau per les merdes que li poses, o sigui, per Ja, els és que és veritat. productes Clar, què que li tu els hi poses. Què li poses tu? Quan rentes una peça de roba, què li poses tu? Jo res, sabó i aigua, ja està. Ets com una iaia, Maria. Bueno, és Sabó que jo... i aigua. No, La rentes a mà també, no? Ara em diràs? Bueno, sí, hi ha peces de roba que sí, clar. Els meus... Bueno, jo tinc una peça de roba de la Minju Kim, que és la meva dissenyadora preferida del món mundial, que no entén el català, però si un dia m'escolte aquí sentada, I love you. Vale. T'estimem Minju Kim. Molt bé. Li has de fer així. Annyeonghaseyo. Anissoa. Com es diu? Annyeonghaseyo. Araseo. Pues això... Sabó i aigua. És que m'he anat, Sabó i aigua. Sabó i aigua. I res de suavitzant i res de tot Fatal. això. Però, Dani, jo tinc Saps la què li pell... poso jo? Espera't, Vale. escolta'm. Té una raó de ser. Quina raó? Jo tinc la pell atòpica Vale. i si li poso suavitzant o boletes d'aquestes d'olor que segur que li fots tu a la roba, Ara ho has dit. a mi em surten eczemes a la pell. És una raó mèdica, podríem dir. Bueno, mèdica no sé, no hi ha cap dermatòleg que m'ho hagi dit, però si m'ho faig em surten coses Però, a la clar, pell. rentar la roba sense suavitzant, Sí. això et deixa la roba, te la treus i està com seca, com dura. Sí. Uf, jo ho odio, això, Jo ho Les odio. tovalloles fan un peeling a la pell que flipes. No, fatal. Jo quan la rento hi fico, primer, si té alguna taca, un quitamanxa sempre va bé. Si hi ha alguna taca d'aquestes. Perquè rentar una mica així amb No. tiqui, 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 amb sabó lagarto. No. Després, detergent Dixan. Dixan? Dixan. Estàs fent publicitat, Daniel? Bueno, no ens paga Dixan, ens podria pagar. Ojo Dixan. Bueno, Ojo, Dixan. detergent Dixan. Boletes d'olor a la rentadora. I com les fiques? Amb el tarro? Amb el tap, omplo el tap i fico una mica més dins la roba. O sigui, tu em passo, gastes una em mà de passo. calés que... La trec i després... La trec i després per ficar-la a la secadora tinc unes tovalloletes, Maria, que és un... Ah, no, però suavitzant. Quan la rento també fico suavitzant. Però que no ho he dit. tinc una pregunta. És tu les boles les fiques amb el tap del Sí. producte a dins? Sí. El tap del producte rente cada vegada? Clar, ho diu al prospecto. Diu, puedes meterlo con el tapón en la secadora. Pues Això, deixen a una mà de plàstics a l'aigua No, va. de la rentadora Ara- que pixes, Sí. Bueno, de veritat t'ho estic per dient. rentar-la, suavitzant, detergent i boletes d'olor. Per la secadora, ui, que em carrego ja, és que estic nerviós. Per la secadora, tovalloletes d'olor, més olor encara. Però una pregunta, llavors, l'olor de la rentadora i l'olor de la secadora és la mateixa olor? No. Llavors...
però deixa embriaga, deixa un aroma increïble. Llavors, tu portes una quantitat d'olors per tot arreu que t'hi cagues, Bueno, jo sóc així. A veure? Sí que fa bona Oi olor. que sí, veus? Bueno, igual una mica suat, perquè amb aquests focus aquí que tenim... fa bona olor, És que clar. Està Bueno, total, que això, que a mi aquest moment és el que més m'agrada i de veritat, gent, si teniu la pell atòpica, no, però jo també et dic, sense suavitzant ni res, jo això ho trobo massa. I això tens una tovallola... Quan et va, els llençols del llit, amb lo agradable que és estendre els llençols, que facin bona olor, que estiguin suaus. Pues fan olor de sabó un ratet, perquè després el sabó ja no fa olor. Bueno, de veritat, perles de la rentadora i tovalloles de secadora, els que tinguin secadora. Això saps què és el problema? Quin és el problema? De tant TikTok i tant Instagram que mires, de rutines de neteja, que ara la gent s'està tornant boja, et fa fer això. Però la gent normal, rentant la roba normal, ja en tenim prou. Pot ser, és així. Està. Bueno, ens estem enrotllant. Jo crec que és la introducció més llarga. Jo crec que és la introducció més llarga de tots els capítols. Només afegir una cosa. Ara donem pas als convidats, als nostres convidats d'avui, però que, clar, què ha passat? Ara, quan donem pas a aquests convidats, veureu que estem una mica canviats, potser, no? Bastant. Vale. Us expliquem, molt ràpid. Vam gravar el capítol d'avui, el capítol que esteu a punt de veure, amb el... Bueno, encara no ho direm. Ara us ho presentarem. Amb els convidats d'avui i ens vam oblidar de gravar la presentació, perquè molts cops jo i la Maria, amb els convidats aquí, gravar aquesta presentació se'ns fa una mica feixuc i la gravem, al final. Aquell dia se'ns va oblidar. Així que estem avui gravant l'inici de lo que veureu ara i ens veureu amb diferent roba, el fons igual una mica canviat, bueno, igual ha canviat una mica tot, però perquè ho entengueu. Coses del directe, ja així. està. Perdó, avui m'estic carregant el... No, avui no sé què passa amb els micros, però... Bueno, amb tot això, ara sí que sí, donem pas a la Maria i el Dani del passat, però que seran del futur, perquè això es penja al futur. Avui tenim el Gil i Porta! Gil i Porta, Gil i Jordi Porta, aquí els tenim. Bon dia, bona tarda, anava a dir. Què tal esteu? Molt bé. Bé. Sí? Sí. Esteu a gust? Què heu pensat d'aquest decorat? Jo sempre pregunto el mateix, una mica cutre, potser. A mi m'agrada, Sí? Menos es más. Sí, Acollido. Menos és más i hi ha un memple de merda és veritat. en aquest sidral. Bueno, el tema que volíem tractar avui és la qualitat exigida en la formació artística això. a les escoles. Exacte. I ho fem amb dos professors de l'escola Això és el que d'Encamp. anava a dir. Si voleu, una línia, cada un, qui diríeu que és Gil i qui diríeu que és Jordi? Una línia. El Jordi és professor de música a l'Escola Andorrana d'Encamp des de fa ja 23 anys i conductor del cor de rock juntament amb el Gil. I el Gil? Jo sóc Gil Blasi, també professor de música de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Encamp, també conductor del cor amb el Jordi i bueno, jo tinc més projectes a part a nivell musical també per la meva banda, de creacions pròpies, de versions, de diversió. Ojo, cor rock d'Encamp. És que això és molt fort, eh? Això és molt fort. Bueno, ara explicarem. Internacional, inclús. Ara ho parlarem. Ara ho parlarem. Vale, llavors, volem començar pels principis de tot. Sí. En el moment on vosaltres us formeu com a músics, perquè entenem que els dos teniu formació musical, on us formeu i com arriba aquesta passió per la música? En el meu cas vaig estudiar aquí a Andorra, a l'Escola de la Senyora Natàlia, fins que vaig tenir 18 anys. Era en una escola vinculada al Liceu i passàvem tots els exàmens i les titulacions d'aquest organisme i després vaig anar a Barcelona, vaig continuar el grau superior de piano. Vaig estar un any a París també després, perfeccionant, però és món clàssic. Després va venir Superclàssic. lo modern en mi, però la meva formació bàsica és en clàssic. I jo, pues, l'inici també és clàssic perquè vaig començar des de petit a fer piano a l'Institut Andorrà d'Estudis Musicals. Fins a 5è de piano vaig acabar solfeig harmonia. Després ja em va donar per aprendre a tocar la guitarra pel meu compte, Nirvana. Em vaig comprar totes les tablatures, no hi havia internet ni tutorials. Però bueno, amb la base musical clàssica que tenia també em va permetre pues, autodidactament pues, poder avançar i en seguida ja em vaig ficar a crear cançons amb companys del liceu, de l'escola, i ja vam crear un grup, amb 14-15 anys ja teníem nom de grup, cançons pròpies, i vam anar fent fins a tenir una mica digne i poder gravar alguna cosa amb CD, inclús amb vinil. Això va ser els anys 2000, 2001, i després ja ens vam ficar en versions i a homenatjar grups també de la nostra infància i adolescència, i he estat sempre vinculat des de jove al món del directe i de
la música pues, punk, rock, alternativa, i poder fer-ne la meva professió, que jo vaig estudiar a INEF i jo no m'havia plantejat dedicar-me professionalment a la música. Doncs, bueno, ara no ho canvio, és la meva altra passió, tinc l'esport, la música i vaig estudiar per una cosa, però bueno, tenia també el bagatge i per tant això de la formació, no? de que finalment no pots dir que no a res perquè no saps mai de quina aigua hauràs de beure'n i la polivalència al final és el que et fa sobreviure en aquest món tan convuls. Clar, és molt interessant, amb totes les persones que hem tingut aquí relacionades amb el món de la música, que normalment quan som músics i es toca un instrument és molt probable es toquin molts altres, no? Això és molt comú dins del món de la música. I per què passa això? Pot ser bastant comú. Pot ser amb músics de formació no tan enfocada amb un sol instrument i que et dediques plenament a allò i que tastes, fas una miqueta de guitarra, una miqueta de baix, una miqueta de piano i cada vegada potser n'hi ha més. En el meu cas no és així, em vaig focalitzar bàsicament sempre en el piano, que és el meu instrument. Potser per la teva formació més clàssica està més orientada en així. Hi ha un punt d'exigència del clàssic segurament també, Jordi, no? No. De que et reclamen l'exclusivitat perquè has de practicar aquell instrument tantes hores, no? 5 o 6 hores cada dia aquell instrument, com per donar-te ganes d'anar a aprendre a tocar un altre, saps? És molt a fondo aquell instrument i molt profund la relació que tens amb aquell instrument i no tens pas temps. La pressió és molt alta. Després va venir el tema de la veu, que també algú m'havia dit alguna vegada, tu tens una veu interessant, avui no, que estic una veu ronca, que estic afònic fa una setmana, però algú m'havia dit alguna vegada, tens una veu interessant i tal, i dic, no sé, no ho he provat mai, sempre m'ha agradat xiular i cantar, sí, i a partir d'aquí va ser després, a partir dels 20 i pico d'anys, que vaig a formar part del cor de cambra, també clàssic, d'aquí d'Andorra, i allà vaig aprendre a cantar. Que curiós que tinguem la mateixa formadora d'inici, perquè jo vaig entrar als Petits Cantors també de jove, vaig durar 2 mesos, no l'he dit perquè no em considero haver estat petit cantor, simplement vaig anar a provar amb la Caterine Metaller, una grandíssima pedagoga també. I tant. Amb els dos vam començar a cantar amb la Caterine. Allà. Ostres, Jordi! I després, a partir d'aquí, ja et formes, fas cursos de direcció coral, vas aquí i allà... Vale, això ens interessa. És a dir, després, entreu a fer de professors... Llavors ens coneixem, clar. 2008 coincidim en camp. 2008 coincidiu a l'Escola de Segona Ensenyança en Camp, els dos de professors. Tu vas entrar de músic directe? De música. Escola de música, sí. Tu també? Ella hi era, i portava potser 6 o 7 anys, no? Sí, des del 99. Ostres, doncs portes un 23, sí. Buah. 23. Quan vas néixer i va entrar a l'Andorrana. Vale. I allà ens vam conèixer. Us coneixeu? Sí, un clàssic i l'altre modern. Sí. I què? Companys de música, els dos havíeu professors... de fer, és a dir... No havíem de fer res, simplement ens van contactar de Sentmenat un cor. I aquí és on ens va donar la idea de fer un cor, perquè llavors vam haver de fer una selecció de nens per poder acompanyar aquests que venien a Andorra, volien venir a Andorra i volien fer un concert. I no teníem cor nosaltres, no hi havia cor d'allò, i van contactar el Jordi perquè era una companya de piano d'ell, de joventut, i llavors vam jo no gosava dir que ho digui ell, jo no soc ningú per dir-ho. Era la meva ex. Ho hem deixat a l'aire. Llavors, el tema és aquest, que ens van contactar i vam haver de fer una selecció per poder acompanyar-los al concert. I, home, no vindran aquí a cantar i nosaltres no farem res, doncs fem una selecció i els acompanyem amb Boig per tu i amb Llençat, i vam fer una selecció de nens de primer, vam cantar les 2 a música a la classe normal, com a activitat de l'aula, i vam fer una selecció dels que millor ho feien. Era una cosa temporal en aquell moment. Temporal, va ser, mira, venen aquest cor i ens han demanat d'allò, llavors els que millor cantaran amb ells. Home, venen de Sentmenat, de la mateixa edat, venen aquí a passar uns dies, conviurem, bueno, és interessant, als adolescents sempre els agrada els intercanvis amb iguals. 100%. Llavors aquí ja vam tenir el gusanillo ficat a les veus de les nenes que vam seleccionar. Vam veure que es podia cantar a secundària, a segona ensenyança, cosa que no és evident per l'edat, per la vergonya, per el que pensaran de mi, per el que als adolescents costa. La veritat és que sí, però vam veure que si un cor de Catalunya ho podia fer
i havien estat amb nosaltres i ho havíem fet tots junts, per què no nosaltres? I vam tenir un grupet de 8-10 nenes supermotivades que ho van gaudir aquella activitat i aquell intercanvi super, i llavors ja ens vam engrescar, vam estrenar la nova escola allà al costat del cementiri, perquè això era els barracons. Encara no sé... L'últim any dels barracons. No, l'escola... Tu vas anar? No, jo no. Ell Clar que no. No, jo vaig arribar molt tard. Ella va anar a la nova. Vale, una cosa, abans de començar en el tema cor, que ens interessa molt, acabem aquest tema formatiu. Llavors, vosaltres per Verge Divina veu decidir un dia fer un curs de pedagogia o de cant o de no sé... Teníem un camió i no teníem carnet de conduir. Vale. Aquí està la cosa. I sí, el Gil tenia certa experiència amb cantar, vale? havia estat en un cor. Jo portava 10 anys també amb un cor cantant, però de cantor, no de director. Clar, no és el mateix. I no és el mateix, i ens havíem de formar. Vam a Tarragona, un curs de direcció coral, agafats de la mà, al cine, compartint habitació. Montserrat Ríos, sí, un curs de la... De Montserrat Ríos, que portava una coral de la Universitat Rovira i Virgili, era? Jo quina memòria, Jordi. No tinc jo de memòria. I vam estar allà durant mesos, anant alguns caps de setmana, a formar-nos. Eren diverses sessions i havíem d'anar 4 o 5 caps de setmana. Ens van donar les bases clàssiques també de la direcció, del gest, de l'anticipació perquè cantin, de com també treballar la tècnica. De manera bàsica. Una manera, lo més bàsic, i després vam anar seguint fent cursos, alguns junts, alguns ell per la seva banda. Madrid, Oviedo... Sí, vam fer escoles d'estiu de professors i mestres de música. També. Uau! Això són vacances per profes. Sí, està molt xulo també. És unes colònies per profes. Sí, no? Sí, perquè són unes colònies, estem fent tallers tot el dia. Nosaltres d'alumnes, amb formadors que al final són coses que t'interessen i que estem tots allà perquè volem, però ens ho passem bomba, que hi havia cada taller superxulo. Experiència molt xula. Que guai. I després convius a Tortosa, estem tots al mateix alberg o al mateix lloc dormint. Em fascina. Però, evidentment, per als inicis necessitàvem la formació bàsica per començar aquest nou projecte, que era el cor de l'escola. Cor d'encamp. Clar, ja ho veu encara com... Això ens ho prendrem en sèrio i serà a llarg termini. Bueno, no. Nosaltres en aquell moment teníem la necessitat de poder saber com dirigim, saps? Però sempre dic que qui més ens ha format, Gil, i jo penso així, és els nens que hem anat passant per les nostres mans durant ara 13 anys. No, està clar. I el cor de l'escola. Sí, això és el que més ens ha format, perquè aquí busques estratègies, aquí busques motivació, aquí busques gestos, aquí busques com captar l'atenció, aquí busques 1000 coses, perquè aquells nens fer videoclips... I que el que serveix amb uns a vegades no serveix amb uns altres, perquè els nens van canviant, les generacions van canviant i no són els mateixos. Jo estic super a favor de la formació in situ i que, evidentment, estar en una classe et dona eines i estar portant un cor és el que et dona eines. Però penso que és superimportant que vosaltres veu agafar el repte i veu dir no, a veure, jo no en tinc ni idea, no agafo aquest toro per les banyes i ja que sortirà, sinó que veu agafar i es veu formar. Oye, jo això penso que s'hauria de ficar un hiper-mega asterisc com a profe i com a pedagog. Responsabilitat. Ostres. Perquè tot això era perquè vosaltres volíeu, no hi havia res que... És veritat que direcció ens va animar. Sempre direcció ens va apoyar. Quan vam fer aquest projecte allà temporal amb l'escola de Sentmenat, ells van quedar enlluernats també de veure un cor d'adolescents cantant, que eren una trentena d'adolescents. I nosaltres en teníem, també, sí, al final eren 60 nens cantant la mateixa cançó, no sé si la vam fer a 2 veus. Segurament a 2 veus. Quants nens éreu al primer any de cor constituït com a cor? 9, 12 nenes. No recordo exactament. Hi havia algun nen, Gil? No, tot nenes. És des de tota l'etapa de segona ensenyança? És a dir, des de que entren a primer d'ESO fins a quart? O hi ha una edat establerta? No. És obert a tothom de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Encamp. Però només de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Encamp. Això és interessant. És un projecte escolar de l'Escola Andorrana de Segona Ensenyança d'Encamp. I es treballa amb hores de pati, es treballa al migdia a les 2 quan surten de l'escola, el dimarts a les 5, llavors és inviable
obrir-ho a altres d'allò per entorpir els assaigs. Bueno, i que ja en tenim prou, amb el públic que tenim suficient. Us han arribat propostes? Ens ha arribat nens i nenes que han vingut a l'escola, a la nostra escola, perquè podien també anar a Ordino o a Santa Coloma. Han triat en camp pel cor. I que han triat en camp perquè volien venir a cantar amb el cor. Això és molt maco. Deixant totes les amigues Això és molt a Ordino. maco. Sí. Venint sola. Què dius? Carla Iglesias, Sí. podem dir el seu nom, perquè és una grandíssima artista també d'Andorra i ens sentirem a parlar. I està sortint, estem molt contents per això, perquè pensem que és una fàbrica en camp d'artistes. Clar. En certa manera, Que sí. quan han passat 4 anys per aquest món... Se'm fica la pell de gallina, Sí. de veritat. Estan sortint gent amb molt talent d'allí. I ara parle de la Bueno, Carla, ja fa però temps, també hi ha l'Alba Sánchez. El Marc Medeiros amb el Marc Canta-Canta Medeiros, va estar des de primer a quart i segueix amb el cor d'adults, ve el seu pare i el cor d'adults, vull dir... Jan Moya, que ara surt també del cor, vull dir, i després molts d'aquests continuen cantant al cor d'adults, que és una mica això el motiu pel que van... Almenys fins que van estudiar a la universitat, després ja n'hi ha que acaben i tornen. Després tornen. I d'aquests inicis del principi... La germana del Marc que comentàvem, La Mireia. la Mireia és del primera generació. De les 8 inicials. De les 8. 12 De les inicials. 8. Vale, perquè quan sou ara? Al Ara cor mateix, de a dia nens, d'avui. Mira, A nens. tenim Cor la de llista. nens. Ara devem ser 55, sí, 54... A més, aquest any, Són amb el molts, tema eh? del videoclip I Want to Sing, pues, ha donat molt joc, hem anat més enllà, no sé, tothom està molt content del resultat. I a hores d'ara, pues, això, la majoria, gran majoria, repeteixen l'any que ve. Que guai. És molt maco. És superfort, Dani. Sí. Jo hagués anat al cor. Tu vas anar al cor? Jo no vaig anar al cor. I és d'en camp, eh? Jo vaig... Clar, és que aquí... Clar, això no s'ha dit encara. I és que aquí la cosa és que el senyor Gil va ser el meu tutor i professor durant... Tutor? Jo aquesta Tutor un any informació no la només, em tenia. vaig tenir tutor prou. un any i Quina professor classe, durant mare 2 meva. anys. 2 anys a tercer i quart de... Vale, anem a dir que en aquest cor, jo que vaig estar fent el vestuari d'aquest cor, Sí? el videoclip de I Want to Sing, No ho sabia. Dani! No ho sabia. va, és igual. Primera Jo notícia. he de dir al seu favor que són uns nens excel·lents, o sigui que és lo millor de cada casa d'aquell col·le, Està al cos. literalment. Llavors, entenc per què no hi eres tu. Clar, ara ho has dit. Ara ho has dit. El però Gil devia veure aquest nen a la tutoria i devia dir aquest, jo ja no està. una cosa que me'n recordo del cor de quan jo estava a l'escola és que va ser un bombazo quan van anar a Nova York. Tu estaves en aquest... Ah, era l'any... Jo era el seu tutor quan vam anar a Nova Ah, York. quina classe d'infierno. Perquè jo vaig tenir la meva, o una de les meves classes més dures aquell any també. A primer? Sí. A primer, sí. Va ser, no sé... Sí, va ser aquell any. Es van alinear els astres Sí. i van decidir que aquell any hi havia la revolució. Sort que hi havia premi a Nova York al final. Ja te dic. Clar, aquí és on vaig. Com sorgeix tot això d'anar fins a... Perquè clar, Nova York, dius... En un curs d'aquests, bueno, ja havíem tingut la idea d'anar-hi a Nova York. Però perquè ja Però va abans de parlar Sí. amb el Jim, no, pot ser, o sí? Sí, ja havíem intentat, ja teníem algun contacte que ens és està veritat, ens intentant estaven ajudar, sí. però no acabem de treure'n l'aigua clara, i en un d'aquests cursos de formació a Segòvia vaig poder conèixer un formador que és una història, jo crec que... Compositor. Jo crec que de... les coses a vegades als astres s'alineen, Sí. perquè havíem enviat un mail al director del Young People's Chorus of New York, Francisco Núñez, i clar, no ens va fer ni cas, evidentment. el mail Dos va profes de quedar l'escola andorrana i tal, volem Devia anar pensar, ¿esto qué a es? fer un intercanvi amb un dels millors cors de nens dels Estats Units. Que il·lusos, no? Aspirava Bueno, però en és que Que 4 anys il·lustres. abans havíem enviat Sí. un mail a Anglaterra i ens van acollir com a un cor més de la seva gran organització de més de I la 300 cosa cors de està tot el que si Regne no ho Unit. proves, sempre serà El no ja el tenim, Jordi. I aquesta és la nostra filosofia. Això és veritat, sí. El no ja el tenim. I total, El no que ja el tenim. vaig a Segòvia en aquest curs i hi havia un formador americà, dic, ostres, que guai, si pogués parlar amb ell i tal. Total, que el Jim Papoulis, un gran compositor de música coral per a joves i que reconegut internacionalment, el trobo allà i dic, Jim, tal, vam començar a parlar, dic, és que m'agradaria contactar amb el Francisco Núñez, i el primer que em diu,
Diu, és el director del Young People's Chorus i jo sóc el compositor que treballo juntament amb ell amb aquest cor. Saps? Diu, cap problema. Pásame tu WhatsApp. És que mengem ja cada el dia WhatsApp, junts. I ja està, a partir d'aquí se'ns van obrir les portes de Nova York. No, el Jordi no, en sa vida ha fet tant footing com aquella setmana. Vam anar a córrer cada matí. El Ximpa Paulis i jo. El tio no m'havia portat bambes per se les van a comprar. No, li era igual, unes ampolles, anem, Jim, anem. A més, un sol de persona, gran persona, de veritat. Boníssim, el Jim. Ens va obrir les portes allà, ens va acollir amb tot el cor i vam poder cantar amb el Francisco Núñez i els seus nens. Els nostres nens van ensenyar als seus, al seu cor, a un dels millors cors dels Estats Units, com es pronunciava la sardana que tenien pel concurs a Barcelona. Al Palau de la Música. Al Palau de la Música tenia un concurs internacional i van guanyar. I nosaltres vam participar ensenyant-los com es pronunciava el català. Els nostres nens ensenyant-los amb ells com es pronunciava el català. Tenien una sardana obligatòria. Brutal. Al Lincoln Center. Al Lincoln Center de Nova York. De Nova York. Allà va ser espectacular perquè lo bo de ser Andorra, no? Tornem a lo local, però som un país i per tant tenim la possibilitat de representar Andorra on sigui, i aquí també el Ministeri d'Afers Exteriors es va portar, l'ambaixada també a la ONU. Hi havia suport. Vam aconseguir, sí, molt suport. Sí, sempre hi ha hagut molt suport. Sí. Llavors vam anar allà, vam cantar al hall, vam tenir retuits dels ambaixadors d'Indonèsia, de no sé on, molt guai. Molt guai. I el mateix dia vam actuar a Times Square. Sabeu quan costa actuar a Times Square? $25. El permís de la policia. Però vam haver de demanar permís a la policia, a l'Ajuntament de Nova York, des d'aquí. Des d'aquí tot. Claro. Hola, som... No, uns qüestionaris de 300, no sé quantes pàgines que s'hi portarà, que si hi haurà focs artificials, si preveus més de 2 milions de persones, si hi haurà animals... No, mira, cantem al carrer. Elefants, portarem elefants i girafes. No, que és Times Square, que és el rovell de l'ou. Una pancarta, no? Una pancarta que fica Corderra. Ho vam portar el nostre roll-up que vam fer. El tècnic de so d'allà. I el tècnic és el que ens va costar més diners, que allà eren $1,000 i pico, $1.500 o així, per sonoritzar el cor i que sonés la guitarra. Una experiència molt xulo. I tu? A casa teva. Jo a casa meva, jo fent classe. No, molt poca gent pot dir que ha actuat a Times Square. A Times Square, és que és com... La clau és això, anar amb una mentalitat de dir tot és possible, tot està per fer, el no ja el tenim i anem a provar-ho. I si fas això, potser no tindràs exactament el que volies, però tindràs alguna molt similar o millor a vegades. Sí, però ara... Visualitzar-ho, que diem nosaltres, no? S'ha de visualitzar les coses. Sí, però una cosa. Digue'm. Perquè aquests dos senyors treballen cada dia, de dilluns a divendres, portant una classe, saps? Una classe de seva ensenyança. Són tutors, són profes de música, i a part fan tot això. Quantes hores té el seu dia? Això em pregunto jo. Quantes hores té el vostre dia? Té 24 hores igual? I després són pares també. Són pares. Pares, i tenen família, és veritat, totalment. De dos cada un. Llavors, això, el vostre timetable, el vostre horari... Vols parlar amb les nostres dones? No, fem un canvi ara que vinguin la Magda i la Mònica i vindran aquí i segur que el jiji jaja s'acaba una mica. Està allanant el cap. No, és difícil compaginar-ho. No és evident, no és evident. I és, també molta paciència, sempre agraïm, potser no agraïm prou, però intentem agrair, igualment ara ho fem, a les nostres famílies, perquè per molt que protestin i sempre, i ara un altre concert, i ara què has de fer, i ara no podem estar el cap de setmana junts, i ara que podríem anar de viatge, ara tens això, i sempre protesten, però sempre estan allà i ens donen suport. Sort en tenim dos joies, perquè... Gràcies, Magda, gràcies, Mònica, no ens cansarem de donar-vos les gràcies. És molt important, això. Home, tenir una persona que recolza en els teus projectes penso que és la clau en tot. Vale, i llavors, parlant més a nivell concret, vosaltres teniu quantes hores a la setmana laborals feu, els professors? D'aquestes hi ha algunes destinades al cor? És a dir, que us resten de classe pel cor o no? Sí. Quantes? Ara... Les donen el clar. Ara, per primer cop, tenim la justícia de les hores d'assaig, purament d'assaig, com a hores de classe, com si fossin hores. No teníem completes, teníem dos, però teníem
una, molts anys, i 0, també Al molts principi. altres anys. Vull dir... Quantes hores assageu? Fem 2 hores i mitja d'assaig real A la setmana. mínim. A la setmana. 2 hores i mitja a la setmana, sí. Això sense comptar Una i totes les mitja i una. actuacions i això és assaig. Clar. Assaig. Tota la i organització. assajos de caps de setmana, de patis, De viatges, de viatges, de... Bueno, de... Bueno, però sí, ara tindrem 3 hores, Sí, amb la qual almenys els assajos queden coberts. queden coberts. Està guai. És que és ben bé que estan contents amb res. Jo m'estaria cagant amb... No, però és això, és amor a l'art. És al principi... Sí, però a mi això no em val. Tens aquesta... No, principi? Què principi? 13 anys! Senyor, anem una mica tard Al ja. principi, quan van començar, que eren 0 hores, clar, era com, vamos a hacerlo porque nos gusta, Sí, perquè... sí, però el segon any jo ja, les 3 hores d'assaig, sisplau, aquí mateix pues les vull es valora. comptabilitzar. Pues hem lluitat per les 3 hores. Sí. Ho hem demanat. Hem lluitat, És que no pot ser perquè... O sigui, a veure, el valor pedagògic que té això pels vostres alumnes, o sigui, no té nom, és incalculable. O sigui, de veritat, és espectacular. I com pot ser que a vosaltres no se us compensi d'alguna manera? Perquè bàsicament les 3 hores aquestes són insignificants amb les hores que hi heu de dedicar i que hi heu dedicat, això ja no ho poso en dubte, però a part de fer uns assajos hi ha una organització, hi ha aquestes lletres i aquestes cançons que canteu, s'han de preparar. Hi ha molts mails a enviar aquí i allà i a contactar amb gent. Però bueno, sempre, d'altra banda, també hem de dir que sempre hem tingut molt el suport de tant la direcció del centre com del Ministeri d'Educació, com del Ministeri de Cultura i gràcies ara també al conveni que tenim entre Ministeri de Cultura i Ministeri d'Educació, aquest cor pot estar protegit, està molt protegit perquè el projecte tenim subvenció i podem fer coses com les que estem fent, o sigui que bueno. Quan vam anar a Nova York va ser 2 anys molt durs, molt durs, de molta activitat extra per fer diners, d'actuacions, de Dame Algo, de Verkami, d'anar a veure totes les portes, a tots els bancs, d'anar a veure a tots els centres comercials, de fer flash mobs, de fer el que sigui... Al final no pots esperar que tot estigui subvencionat. No, clar, i els nens també valoren després molt més si han hagut d'estar allà a pic i pala venent roses, venent bocates a cada pati. Tu recordes la venda de bocates al pati? Sí, me'n recordo. No donen gaires diners. No, allò era una ruïna, perquè era un esforç per guanyar 4 xavos. No sortia. Ni a nosaltres ni al paio que ens feia els bocates que va haver de tancar. Ostres. Jo crec que el vam arruïnar nosaltres. Pobre. 4 coses que creieu que el cor aporta als vostres alumnes. Les 4 coses bàsiques. Puc canviar d'una altra manera? Vinga, sí. Vinga. Si ara estigués una persona que li agradaria o que sap que anirà a l'escola d'encamp, per exemple, si està interessada en venir al vostre cor, què li diríeu? Què li comunicaríeu? Què és el cor? Primer és un projecte que uneix a nens i nenes de primer a quart i això ja és algo inusual, algo que enriqueix molt perquè els nens que entren de primer tenen com a referents els de tercer i quart i hi ha com un acompanyament, no? Els grans es cuiden dels petits i això fa escola, això fa pinya i això és una convivència molt xula que passa poc. Hi ha algun altre projecte també a l'escola. Entre classes, entre cursos... Sí, però no és el que... I això és una de les primeres coses, l'intercanvi generacional, no? Bueno, la diversió de cantar, lo primer. Vull dir, t'ha d'agradar cantar, has de gaudir del cant. Vull dir, que volem cantants de dutxa, no fem selecció. És veritat, tothom... Que maco el concepte, No, és que si pots parlar, allò de... El tabú aquest de... És que no canto bé. Vosaltres creieu que tothom pot cantar? Tothom pot cantar. Si hi ha voluntat de millora. I si en té ganes. El que no això farem mai és obligar ningú. No, clar. És que l'estic dient perquè per allà darrere diuen que no tothom. Això hi ha opinions trobades, però jo crec que també... Però és que hi ha molts experts a la societat, que tu no cantes bé i tu no cantes bé. I això enfonsa la penya. I no són experts, era ironia. És a dir, la gent va d'experta de uf, tu no cantes bé. Però és enveja o és ràbia de que ell tampoc creu que no. Al final són creences i quan algú, això que li van dir al Jordi de jove, no? Tens una veu interessant. I et predetermine a voler... A obrir-te en allò. A obrir-te. Si algú et diu, et matxaca, no. Ja està. Mira, els nens, els cors adolescents, has canviat la veu, ja no ens interesses, fora. Quants? Sí. Així.
que estem amb l'edat crítica. Que a més, Clar, hi ha un Hi ha un canvi de cor, quan veu, s'està canviant la Clau. veu, és lo pitjor. I els nois ho pateixen, però nosaltres ho agafem amb molta naturalitat, amb els nois comencen a primer, que tenen les veus blanques. Ja no amb els anys ja no els fiquem a soprano, que és encara que hi arribin, els fiquem ja a les veus més aviat més greus de noia, perquè així ja estan més a prop de baixos i ells també se senten més a gust en el grup. I quan vagin fent el canvi... I quan fan el canvi, ja fan el canvi, quan poden ja arribar a les notes més greus, llavors ja van, i si no arriben a totes les notes més greus, doncs és igual, ja els integrem amb els nois, perquè hi ha aquest sentiment de baixos i de nois, contra moltes noies, llavors... Però bueno, que és molt bonic, La veu i la sexualitat van de la mà, és així. I en una època molt diferent i molt difícil de gestionar, Sí, són molts alts i Ens baixos. estem trobant tots, tothom busca el seu lloc. Venim d'una pandèmia que hem cantat amb mascareta, tots tancats a dins seu. Obrir això una altra vegada ha costat moltíssim i ens està costant. Encara no ho tenim. Sí? Ho noteu amb els vostres nens? Encara no tenim aquell desparpajo que havíem tingut amb nens de tercer o quart. Vull dir, a primer ja és normal que estiguin, però quasi que són tenim més desparpajo amb les nenetes de primer, que han entrat una generació de primer molt forta, molt guapa. Que guai, de cara. Dani, que Tistazos, a més, perquè ballen. Ara en tenim 2 alumnes que han entrat a la jove companyia de dansa, la Blanca i la Marta, la Blanca Alcolea i la Marta Cabasses. És un forn d'artistes, sí. Quin goig poder dir això. Jo volia fer una puntualització amb el Gil, i és que has comentat també que tu tens una etapa teva, a part del que és el cor, teva professional. Professional no, és més amateur. Amateur. Sí. En què, exactament de què es tracta aquesta... Ara mateix estic vinculat amb 3 projectes. 3 projectes. Sí. Un és el Black Thursday, que és la banda de versions que vam fer amb algun profe d'Encà, amb el Moisés, no? El Moi Jaén, i després amb l'Amador i l'Àlvaro. Ara l'Àlvaro ho ha deixat, però amb aquesta banda actuem amb el cor també. Llavors guardem aquest format per fer tots els directes, perquè clar, no és el mateix ficar un play amb un MP3 que després tenir una banda. No és evident de sonoritzar cor i bateria, cor i banda, però bueno, ara ja comencem a tenir... Jo crec que ens vam coronar amb aquesta història amb la Onca, no Jonca, no? Aquí era la Onca, el Jambo, l'estiu passat, que va ser per mi el millor concert que... Poder unir esforços amb formacions com la Onca. 1.500 persones, tocar amb un Ferrari com la Onca és brutal. Van venir també els adults, oi, en aquest concert? Tots van fer els 2 cors, sí. Però després tinc Mordigans, que és un grup d'Andorra des del 98. Jo estava amb Wishart, amb aquell grup d'adolescents del Liceu, i després hi havia Mordigans, que va néixer a la mateixa època, 2 grups de punk, un més punk espanyol, l'altre més punk californià, els 2 amb temes propis, i vam anar creixent fins que Wishart va desaparèixer, el Marc Mas, que estava amb Wishart, va passar a Mordigans, i jo he acabat a Mordigans des del 2012, des del Sabor d'una taceta, l'últim disc. I llavors ara... Jo tinc aquest disc. Tens el disc perquè vas guanyar el concurs de cant de Desafinades. Ojito. Si no, no el tindria. Fent la mudança l'any passat, em vaig mudar de pis i tenia moltes coses guardades i vaig trobar aquest disc i em vaig posar a pensar i no sé, va ser molt maco i encara el tinc al pis que tinc. És un discazo, la veritat. Estar a Spotify és un disc concurs de desafinades, és important. Concurs de desafinades per perdre la vergonya. Això era UT de quart. Havies d'intentar desafinar el màxim possible. Guanya el que més desafine. Això. Daniel, és que costa desafinar. Costa molt desafinar, però és una qüestió de vergonya al final. Sí, és així. Aquest no en té cap ni una, de vergonya, ja t'ho dic. Per això, el Dani la va clavar perquè al final és sortir, tu d'adolescent, a quart. Davant dels teus companys. Davant de tots els companys. Un per un, cadascú s'ha de preparar la seva cançó i destrossar-la. Daniela, has de destrossar la cançó. Clar, aquí què passa? Com a profe, dic, és que la vergonya és l'enemic, És l'enemic número 1. És així. A classe, sobretot, al cor, bueno, també, però no tant, perquè si ja es fiquen allà és que ja... Però cantar davant de tots és tremendo. Llavors jo vaig pensar, vale, pues fes-ho divertit i fes-ho que els que cantin malament o que creguin que canten malament, no? Torno a puntualitzar-ho, que estiguin a gust de que ningú els jutjarà i que tinguin l'oportunitat de guanyar cantant malament. I el que cante bé
hòstia, haurà d'esforçar-se per no anar a la nota. I no és evident, No. Quan tu, com nosaltres, que tenim l'harmonia mental, no? Que en seguida... Les melodies. I si canvio la nota, pues m'aniré a una tercera que quedarà maca, saps? Però no, has d'anar als intermitjos que quede Sempre volem lleig, la fer-ho maco, dissonància, la tensió, que és antinatural, finalment, no? I bueno, és divertida aquesta activitat, però llavors els hi trec el disc de Mordigans original i el regalo a la persona que decidim entre tots que ha guanyat, ho fem així molt popular. Que guai. Ara que has tret aquest tema, una mica parlant amb el tema que volíem tractar avui, a nivell classe, el vostre... Ara aneu per UTs, no? Ara amb el Prensea funciona 7 sessions, 7-8 sessions. Bueno, 6-7 sessions més aviat. Cada UT. Això ve... Teniu com es diu això? Programació. Una programació pautada, i vosaltres teniu una mica de marge de maniobra aquí dins. Sí, a música tenim sort de tenir molt marge de maniobra. Molt marge. Us ho podeu fer molt a la vostra manera. Tenim al final una avaluació que és comuna. Vull dir que pactem al departament i després com arribar o com veure aquests indicadors que avalues, pues, hi pots arribar de moltes maneres. Llavors sí que tenim aquest marge de cadascú mirar d'arribar-hi d'aquí. Cada classe també és diferent i cada grup, a vegades una mateixa classe, amb un grup funcionen unes coses i amb un altre grup funcionen unes altres. I és el bo. Que tens marge de llibertat per poder-te adaptar als clients, als alumnes que tens al davant. Unes programacions estipulades que també... De base per tothom, farem això, però després... I tu, Jordi, que has viscut més recorregut educatiu, creus que han canviat com es diu això, les aptituds o els ítems a avaluar? Creus que han millorat, empitjorat, Premsea, abans Premsea, després Premsea? Què en podem dir, Mira, tot lo de les programacions jo crec que hi ha de ser, però que és unes pautes, és algo que et dona... Una guia, els primers anys ajuda molt. Una guia per qui arriba i que no arribi i no hi hagi res, evidentment serveix molt com a guia. Després, ara, al cap dels anys, continuem fent programacions, però ja sabem que estem molt més oberts a canviar-les si cal perquè la cosa funcioni. Inclús fem programacions més àmplies amb diverses opcions perquè puguis... També dir, mira, jo tinc aquesta opció i si podem escriure les diferents opcions que hem anat treballant ja i anem enriquint els uns dels altres. Perquè no hi ha res pitjor que una cosa tancada i que no pots moure. Però són suficients. I les programacions han de ser vives i que de fet ho són. El que passa que, clar, haver-ho d'escriure cada any és com bastant feixuc. I al dia a dia anem canviant moltes coses que potser no ens dona temps a vegades. Després a ficar-ho, a canviar-ho a la programació perquè no ha funcionat el que tu havies previst i escrit, però... I una cosa és el que penses a casa, abans, mira, ho faré així, i després vas allà, ho proves i dius, ostres, això sí, això també, però això no i això tampoc. I llavors el guai és poder-ho canviar i que estiguin vives, no, les programacions. A l'Escola Andorrana moltes vegades, i dels inicis sempre, no, han insistit molt amb les UPs, les programacions, les unitats didàctiques que deien abans, i era com algo una mica com un lastre, no, que havíem de complir tots amb allò, i al final penses, bueno, deixem una mica més viu i obert i que puguem crear, fer música i adaptar-nos al final. Jo no sé què feies tu a música. Mira, jo volia tocar un tema. És que a segona ensenyança ja no es toca tant, però jo a primària vaig estar 6 anys amb una flauta, que no, jo és que el tema de la flauta, de veritat... Dona gràcies, que jo vaig estar fins a tercer d'ESO. Clar, vosaltres com a professors, què opineu de la flauta? El tema flauta, què és això? Què opineu com a professors de música? Esteu d'acord? No esteu d'acord? Mira, ens han passat els ukeleles ara. Ara s'han modernitzat. Jo estic en contra de la flauta. Sí? Jo m'he negat sempre com a profe de música a fer flauta amb els alumnes. Però perquè ho tinc també com tu, de trauma infantil, de... Jolín, sempre la flauta. A més, jo tocava el piano, saps? Fora del col·le. I llavors, hòstia, anar allà amb la flauteta, fer la melodia... Davant de la classe. Sí, un per un. I tu estaves en mitjos grups encara. Però jo érem 30 persones a la classe allà, un per un, allà a fer la flauteta. Però a segona ensenyança mai hem fet flauta. Mai. I a primària sé que algunes classes potser sí, a l'Escola Andorrana, però estem molt més oberts. Els profes de primària també estan ja molt més oberts a no només fer classe de flauta. I és que això ja és del passat. Sí, no? Vale, gràcies a Déu, perquè jo ho sento molt, però jo a segona ensenyança no vaig tocar un instrument amb 4 anys. Ara es toquen instruments? Sí. Bueno, jo vaig arribar... Tu estaves a l'Andorrana també?
Sí. Jo me'n recordo que vam arribar a tocar i tinc el recorde bastant. Sí, perquè vam fer molts bluesos, a tercer vam tocar Vale, blues. pues això depèn del professor que et toca. Ja està. Pot ser. Bueno, també. Perquè jo ja us dic que no vaig tocar un punyetero instrument. Era agafar punts... Era història de la música tot el rato. Tu estàs a l'escola andorrana, no? Sí, És que era bueno, això, pot ser... horrible. Depèn. Pot ser que en camp sigui la millor escola on és, amb els millors professors de música. Podria arribar a ser. Mira, jo no sóc d'encamp i diria que és 100%. Clar. No ens posem en un terreny pantanós. No, però llavors sí que queda clar que cada professor s'ho fa i s'ho desfà a la manera que vol. Però i passem que... mates i passem socials i passem francès. Cada maestrillo tiene su librillo. Sí, I això però- que és molt bo. Ja no crec que sigui ja d'escoles o... No, evidentment. Perquè jo crec que això, que cadascú és... Cada persona és com té és. la seva personalitat i la seva manera de... Cada alumne és com és. Clar. I Però igual llavors- com quan Però et dins de venen... les UTs ja toca instruments, és a dir, hi ha Sí. experimentació amb guitarra o experimentació amb un instrument que triï l'alumne. Instruments Això. de cordes, sí, o... Sí. Bueno, hem apostat per els ukeleles. Nosaltres hem apostat pels ukeleles. A primer compren un ukelele cada alumne, obligatori, i el té fins a Ah, quart. sí? Llavors, amb l'ukelele pots Ostres. treballar l'harmonia. És el segon any, tot just. Aquests primers que han entrat ara són els primers que els hem fet comprar. I a partir d'ara... Pues, Pots tindran treballar ukelele. l'harmonia, la melodia, pots acompanyar-te cantant, i cantar. que és molt Ah, que còmode guai. també de portar, és fàcil de tocar, són només 4 cordes, en seguida el mola, tens afinat... és xulo. Llavors, posem-nos en el lloc, ho sento, de fer una mica de l'abogada del diablo ara mateix, però posem-nos en el lloc d'un ministre d'Educació o d'un director del Departament d'Educació, que tu tens una sèrie de professors de música, qui més qui menys tindrà més implicació o menys implicació, com vosaltres que dieu, vinga, anem a agafar aquests alumnes, deixem la flauteta de costat i anem a agafar aquests alumnes i anem a ficar-los uns incentius perquè agafin la música d'una manera bonica i que els hi atregui. Clar, jo com a director potser en tinc 2 que funcionen així, però els altres 25... No, però no és així, perquè ja el PERMSEA justament ha obligat a treballar molt més per projectes, per producte final. Sí, la intenció és la intenció aquesta, era aquesta. Sí que nosaltres ja ho fèiem molt en camp, però també jo crec que ho feien als altres centres. I tant. I bueno, és veritat que potser hi ha hagut gent que ha hagut de reqüestionar-se coses o de mirar d'enfocar les UTs d'una altra manera i de lo clàssic de tota la vida que ve l'ensenyament, però passa en música jo crec que passa menys que en moltes altres àrees on els ha canviat completament la manera d'enfocar l'àrea, no? Jo penso en llengües o en matemàtiques, no estan... En mates encara hi ha maneres xules, però és una àrea difícil d'agradar i de motivar l'alumnat. Ser profe de mates en camp ha de ser molt més dur que ser profe de música. La música... A qui no li agrada la música, d'alguna manera? Clar, és algo que està... Llavors, si tu el primer dia de classe els demanes que els agrada a nivell musical i intentes apropar-t'hi, és difícil que reneguin o que et fiquin la barrera. Sí. Llavors tens molt de guanyat aquí. I després hi ha una qüestió de recursos també de cada escola i dels instruments que tinguis comprats. A Ordino, per exemple, tenen moltíssimes plaques de xilòfons i toquen xilòfons i ho fan molt bé. A Santa Coloma tenen un grup de batucada que és espectacular. No? Batocamp. Però m'encurioseix això, que penso que és a vegades una mica a la decisió de cada profe. No, però hi ha obligacions, vull dir, a sisè de primària estan obligats tots a fer un rap. Que guai. A primària, tu vas anar amb iPad? Sí, tu segon ja any. és PERMSEA. Segon Jo any. no, ja soc l'última generació jo, Bueno, para lo però bueno y para lo malo, primera ensenyança no et va pillar, et va pillar segona. Em va pillar el segona. canvi. Sí. Vull fer una última pregunta i és molt senzilla. Quin és el futur o cap a on va el cor rock d'Encamp? És veritat que cada vegada s'està consolidant més. Sempre estem pensant en projectes nous per als nostres alumnes i jo penso que el futur és continuar buscant maneres de motivar-los perquè les noves generacions formin part d'això. És a dir, que a través de la música els puguis fer feliços, però d'una manera no estàtica, sinó sempre pensant la forma de com mantenir-los i com fer viva la música en ells, no?
i que els ajudi així a passar l'adolescència, que és una etapa de la vida difícil. Llavors, ara mateix, ahir vam estar en una reunió, per exemple, amb un dels directors d'un cor que es diu Cantica Corala, un cor basc de lo millor que hi ha a Espanya. Uns Young People's Chorus of New York. Sí, de fet, comparteixen concursos. Són contrincants. Són contrincants. I també són de primer a quart de l'ESO? No, això no és projecte escolar. Ah, és fora, Aquí és Conservatori de Bilbao. Sí, però vull dir, és un conservatori, l'avantatge que tenen ells és que poden llegir música, van més ràpid, hi ha una exigència brutal al darrere, això també és veritat. Però, amb el Gil també ens havíem estat plantejant que en Camp esdevingués un centre musical on es potenciés més un esquí estudi, però amb la música. I que els nens que volguessin aprofundir amb l'art en general, amb els instruments, amb el cant, doncs poguessin venir en Camp, i és una de les coses que tenim aquí al cap, no? Hi ha un problema aquí. Soc superfan d'aquesta idea. Però hi ha un problema, i és que amb l'esport hi ha resultats. Hauríem de buscar la manera que hi hagués resultats. La manera de que amb música hi haguessin unes titulacions, hi haguessin unes coses. Però és que, clar, encara la llacuna no... I perquè poguessin confiar en vosaltres, també. És que és això, perquè es pugui fer una cosa així, que es fa a França. És que tenim exemples. Hem compartit amb cors que han vingut aquí, la Maîtrise de Seine-Maritime. És una escola que té un horari especial per a aquests nens i fan instrument amb conservatori. I allà és conservatori i tenen les titulacions del conservatori. Però potser ens ho hauríem de plantejar seriosament, Gil. Sí, perquè ens ha passat pel cap. Ens ha passat pel cap i també tenim... No hi hem apostat allò al 100%. No, perquè encara no veiem... No sabem ben bé per on tirar. No sabem ben bé a nivell de les titulacions aquest d'allò com fer-ho. I tenim el cor, sí que tenim el cor, però s'hauria de complementar amb molta més cosa que a nosaltres ens escape també. Però seria brutal. Seria molt xulo. És un superprojecte i de veritat, o sigui, friso per tornar a néixer i que aquest projecte torni a estar. O sigui, jo hauria estat allà. Això requeriria els professors allà de... Evidentment, tècnics, formadors... I després externs a l'escola i... especialistes en música. I ficar aquests nens en classes junts per poder fer després actuacions, o si hem de marxar una setmana a actuar no sé on, o fer un estatge a... Això no ho escoltaran les nostres dones, no? Bueno, qui sap? Bueno, potser de directors de... Que ens acaben de decapitar. Potser de directors d'això fareu menys hores extres que el que esteu fent ara. Vinc a dir-vos. Passem a l'última... Bueno, no! T'estàs descuidant la teva secció. La meva pregunta... T'està començant a agradar, T'està començant a agradar. Sí, m'està començant a agradar. La tornaré a fer les dues avui. Vinga, doncs puc fer les dues? Fes les dues. Vale. El mòbil el teniu a prop? Sí. El tinc allà. Ves a buscar. Sí. El vaig a buscar. Em podries dir, Gil, on escoltes música? A Spotify? Sí, Spotify i CDs. L'última cançó que està en reproducció a Spotify? Potser que no sigui meva, perquè Spotify me l'agafen els meus fills també. Jordi, l'última... L'Spotify l'he d'obrir? Sí. Sense ficar-vos en un compromís, l'última cançó que estava sonant. Aviam, aquí el Jordi, Give Us Hope. I mira qui ho canta, això. Young People's Chorus of New York. I és cançó del Jim Papoulis. No, t'ho juro que no. Cançó del Jim Papoulis que la vam estar cantant també. Give Us Hope, dona'ns esperança. Jo tinc Jazz for Study. Necessitava fer comentaris i concentrar-me. Uau! És molt interessant. Parlem per ells sols. Que bo, tio. Literalment. I la següent, vinga. I l'altra, aviam, jo ja la faig a tothom, només li vaig començar a fer, ara no me'n recordo aquí, però ara ja li faig a tothom. Quina persona creieu, per vosaltres, que és el contacte més famós de número de telèfon que teniu d'una persona, la més famosa que vosaltres creieu que teniu al telèfon? No s'hi va el mail, és a dir, contacte de WhatsApp que tu ara mateix puguis agafar i dir WhatsAppito. Bueno, però clar, que reconeguin la gent... És que no, espera't, jo aquí vull puntualitzar. No cal que la reconeguin, perquè, per exemple, jo què sé, tu pots tenir un contacte que a tu et va molt bé, o a ells els hi va molt bé, i tu no tienes ni idea. Ha de ser famós, llavors. Que vosaltres considereu? Ha de tenir molts seguidors a Instagram. No, ha de ser una posició... important per... Entre el món de la música, pues tingui... Pot ser el director de no sé què, de Nova York, i jo com a persona rasa no ha de ser a nivell professional, llavors, no pot ser familiar. Bueno, que vosaltres considereu que diu aquesta és la persona més famosa. Jo estaria bé del vostre àmbit. Jo tinc la Laia Manzanares. Vale.
que és cosina de la meva dona, sí, és filla de cosina. Que guai. I hem compartit, bueno, molt, l'he vist créixer des de Gran petita. actriu. Sí. Gran I actriu. el seu germà, director de cine. Ahir ens van donar Ojo. el mòbil. No, Basilio Del Astúrez. Basilio Astúrez, amb qui vam Astúrez. estar parlant ahir. Basilio. Basilio Astúrez, director de Càntica De Corala, del cor aquest. que és dels directors top, Bueno, i top, Jim top, top. Papoulis, Anem- Jordi. I Jim Papoulis I Jim també tenim el Papoulis. seu Clar, és número que- de telèfon i WhatsApp. Clar. Bueno, tot un honor. Però clar, la gent que no està dintre el I mundillo... ell té el teu. Sí, Sí. Clar, jo penso que aquest és el punt, eh? Que Sí, no, clar. No sé com es diu. Recíproc. Recíproc. Sí, clar. Sí. La És penúltima el moment sessió. salseo del És que és Dani. el moment millor del podcast per mi és aquest. La peça de roba que la pensem aquí darrere, cada convidat, ja tenim això bastant ple. Daniel, no sé on tinc les pinces. No tenim pinces. Se te'n va la pinça, Maria. Vale, doncs, si voleu donar-nos, no sé si hi ha dos, si hi ha una... Hi ha una. Hi ha una. Aviam, què ens porten? És que A sí. mi m'han comentat que és edició limitada el que ens Sí, porten, eh? això Bueno, d'aquí ja en queden poques, sí. Perdó? ja no n'hi ha d'això, eh? Edició limitada pot valdre molts diners. Això és molt Aquesta bonic. la tenia el Gil a casa. Aquesta és la meva. És la teva? És la seva. meva. XL. Primera... No és primera, perquè vam començar de lila. La primera era lila. I després vam veure la necessitat de tenir dues samarretes cada membre, perquè si tens una actuació un dia i una actuació l'endemà, o dues actuacions al mateix dia i l'has suat, llavors quan vam començar a fer viatges... Amb adolescents. Jo crec que a Nova York és quan vam... Pot ser. No, amb groc ja vam anar a Anglaterra. Pot Amb ser, groc sí, vam estrenar-ho a l'escenari d'Anglaterra. I després vam haver de serigrafiar el rock, veieu que és en vinil, Sí. perquè ho vam afegir. Vam fer tornar les samarretes a tots els nens Per al per rock. afegir el rock. Perquè abans ens dèiem cor d'en camp al principi. De fet, el logo el va fer una alumna del cor, de les primeres, I ja Sílvia els Gancedo. nens... Sí, la Sílvia. La Sílvia Gancedo. Aviam, ensenya allà al mòbil... Els nens agafats Que i guai. les notes musicals. Sí, sí, Que vam bonic. afegir el rock Mola aquest. molt. Sí, sí. Quin honor, tenir aquesta I samarreta. els flocs de i neu. els flocs de neu Els i flocs el de logo neu. davant només, a l'escut. I llavors el que fèiem era ficar una armilla negra molt Que ressaltava. de vestir Per sobre, me'n recordo per sobre, d'això. que llavors donava una mica més de glamour, depèn de quina actuació. Però en capi, per aquí... Fica-la d'esquena, millor, complet. Que maco. Ens encanta. Ja es faria creus de com penja la roba. Ai, tant, s'arrugarà tota, home. Bueno. I bueno, fins aquí l'entrevista d'avui, el podcast. El podcast d'avui, episodi D'avui? número 6, primer episodi d'agost. Ets tu qui controla que t'has Primer episodi d'agost d'aquest, Sí. Moltes gràcies per venir, Moltíssimes de veritat. gràcies. Gràcies a vosaltres. Jo us felicito i 1000 vegades per la vostra feina, de veritat. És un goig. És molt important De el que estan veritat. fent. Però Maria, et felicitem a tu també i al Dani per aquest programa i per també el videoclip Bueno, i la que vam trajectòria estar que ara. esteu I és tenint, que, sí, és que Pares i mares del món, porteu els vostres fills Sisplau. en camp a fer música. 100%. Sí. Bueno, doncs fins aquí el capítol d'avui. Ens veiem el dilluns que ve, a les 7 de la tarda, amb un nou convidat. I... s'ha de dir... No ho he dit al principi? Maria, m'has de recordar això. Us heu de subscriure aquí sota, like, 5 estrelles a Spotify, a Instagram, a TikTok, a tot arreu. Ja està, ja ho he dit. Ja està. Fins aquí el capítol d'avui. Fins la setmana que ve. Adeu. Adeu.